Un dels elements que normalment no es tenen en compte amb l'art és qui paga, qui financia l'obra. Clar, és fàcil entendre que una Mare de Déu pagada per un convent de monges de clausura per posar-la en el seu oratori i per anar-hi a resar tres cops al dia, que tindrà, per tant, unes característiques de pietat, de devoció, etc., de transcendència, a una mateixa Mare de Déu feta probablement per un mateix pintor per posar-la en un edifici públic, en una església pública, on la pugui veure tothom i al costat de la qual hi posarà probablement a qui ha pagat l'obra per tal de dir, ei, fixeu-s'hi, aquest és qui ha pagat l'obra i per tant té, mereix el nostre respecte, és un beneficiari d'aquesta ciutat, etc., etc. Això ho podem veure perfectament amb una obra molt típica del 400, aquesta obra del Gentile de Fabriano, Adoració dels Mags, feta a Florència el 1423 per encàrrec de Paolo Strozzi, un dels personatges més rics de la Florència de l'època. I fixem-s'hi, és una Adoració dels Mags en el qual fins i tot la Mare de Déu té dues dames d'honor al darrere, els reis van vestits amb uns ropatges absolutament increïbles, riquíssims, i és una autèntica comitiva de caça. Aquí hi ha tota una sèrie de cavalls i de personatges que van amb gossos, que van amb micos, que van amb baus per anar a caçar, fins i tot hi ha lleopards, hi ha una sèrie d'elements que dius, això en el fons és una escena de caça més que no pas una adoració. Si us hi fixeu, en concret, podem veure aquí la Mare de Déu amb les dues dames d'honor al darrere, cosa que, doncs, en principi, seguint la tradició de Sant Francesc d'Assís, doncs, només hi ha la Mare de Déu, Sant Josep, el nen i l'ase i la vaca, i ja està. Si mirem, per una altra banda, el vestit dels reis, fixeu-s'hi que fins i tot aquí hi ha un personatge que està deslligant els esperons d'un d'aquests monarques vestits amb uns ropatges absolutament increïbles, d'un detallisme, d'una riquesa, d'un or. Per tant, qui paga l'Strozzi és que fa que el Gentile de Fabriano faci una obra que té que veure precisament amb les característiques del mecenes. Aquí veieu la comitiva, gent de tota índole, de tot origen, inclús geogràfic, perquè al mig veiem uns micos, veiem una pantera, per tant, té molt poc a veure això amb la idea, la imatge tradicional que tenim de la comitiva que va adorar. Aquí tenim, per exemple, aquesta comitiva a la part de dalt de l'obra, adreçant-se cap al que possiblement és Betlem o Jerusalem, i és realment una comitiva reial. En canvi, tres anys després, el 1426, Masaccio també fa una Adoració dels Mags, també a Florència, i fixeu-vos-hi com canvia radicalment tot. L'escena, els personatges, els vestuaris, la riquesa, el colorit. Aquí veiem realment una Mare de Déu, un nen i Sant Josep, senzills, amb una cabana on hi ha, doncs, això, la vaca i l'ase i el bou, i els reis estan vestits d'una manera també molt senzilla, fins i tot els personatges que van amb ells van vestits a la manera florentina de l'època. I al fons, doncs, el típic paisatge de Masaccio, aquesta mena de muntanyes amb aquests colors més freds, grisosos, per donar sensació de profunditat, de perspectiva. Per tant, fixem-s'hi, la mateixa obra, la mateixa temàtica, perdó, la mateixa, diríem, realitat evangèlica tractada segons el que pagues el més ric de Florència o tractada d'una manera molt diferent. Clar, no sempre podem saber qui ha estat el mecenes, qui ha estat el qui ha encarregat l'obra, però per això és important saber qui ha finançat, qui ha demanat, qui és el comitent de l'obra, perquè és un element important per entendre el seu contingut. Aquí veieu com, per exemple, un dels que escorta els reis li treu la corona a l'hora d'adorar-lo, però comparat amb el que hem vist amb el de Gentile de Fabriano, és que no té res a veure.